tu pots jugar d'una manera, però si l'equip no té interioritzat això, és molt difícil. El Girona de Mitchell té interioritzat anar cap endavant, tenir la pilota. És un equip que normalment fa poques faltes, que és una cosa que hauria de millorar. No dic que trenqui cames, però que sí que hauria... I cada més contundent no li diria. Clar, per exemple, l'altre dia contra l'Alavés hi ha una jugada que Denis Suárez se'n va des de la banda esquerra fins a la frontal de l'àrea, on fa una paret amb Mariano, després amb 0-0, remata, la treu Gazzaniga, aquella jugada Denis Suárez no l'entra ningú. No, tu pixi. Clar, perquè el Denis Suárez és vagar i tant corres hauria... Clar, s'havia enterbolir la mirada, en aquell moment hauria ser tot borrós, no? Però i perquè és ell qui té l'opció de la rematada. Arriba a ser un altre jugador... Si te'l pilla Carlos Vicente o Toni Martínez i te la fot a l'esquadra. Clar, hauries tingut problemes. Vol dir que és un equip que necessita ser contundent i per ser-ho a l'àrea contrària, si tens 3 ocasions que una vagi dins i si pot ser que no marqui Estuani, perquè marqui Estuani està molt bé, però que marqui algú altre, clar, i després a l'àrea pròpia no pot ser, per exemple, que el dia de l'Oviedo, remuntant un resultat al minut 90, hi hagi 8 minuts de temps afegit i siguis incapaç de defensar la porteria durant 8 minuts.